El municipi de Sant Llorenç de Morunys busca famílies joves que vulguin instal·lar-se en aquest municipi del nord del Solsonès. Així ho ha fet saber el consistori a través de les seves xarxes socials i a través del compte Repoblem, el portal d'ofertes per frenar la despoblació gestionat per l'activista Ton Lloret. L'objectiu de la crida de Sant Llorenç de Morunys és trobar famílies amb infants que puguin ajudar a mantenir oberta la llar d'infants als Pitauets, que actualment compta amb 5 alumnes. La idea sorgeix de que ens trobem que la llar d'infants som pocs nens, perquè els 15 eren els grans, passen a l'escola i hi ha pocs nens que entren, i ens trobem que tenim poca previsió de que això augmenti a curt termini. I fa com preocupar una mica el tema aquest. Llavors decidim buscar de fer una crida a les xarxes per fer això, i surt la idea del Repoblem a través del Ton Lloret. Fa unes setmanes que ha començat la crida per buscar noves famílies per instal·lar-se a Sant Llorenç de Morunys i l'Ajuntament ja ha rebut peticions. El consistori no adjudicarà un habitatge concret als nous habitants del poble, sinó que farà d'intermediari per tal que les famílies coneguin quina és l'oferta d'habitatge al municipi i també les oportunitats de feina. I nosaltres el que no fem és que el qui ens contacta li deixem tota la carta. No, nosaltres l'únic que fem des de l'Ajuntament és facilitar les coses. O sigui, tenim una petita borsa d'habitatge que hem estat fent, tenim empreses que ens han contactat pel tema de feina, gent que d'aquí al poble que busca treballadors i tal, i llavors nosaltres el que sí que fem és facilitar-los aquests contactes. No, tampoc no anem a solucionar tot, no els hi deixem tot tan fàcil. Cadascú ha d'espavilar-se també. Sant Llorenç de Morunys compta amb actualment 960 habitants i, tot i que compta amb bona part d'habitatges de segona residència, l'objectiu de la crida és augmentar el nombre de persones que estableixen en Sant Llorenç de Morunys la seva primera residència.